Moltes gràcies, president. Bona tarda, diputades, diputats, consellera. Avui la Generalitat ha recuperat les competències de gestió després de molts mesos i setmanes d'estat d'alarma. Per tant, celebrem aquesta situació, celebrem per fi aquesta recuperació i de retorn de les competències que de fet no haurien hagut de marxar mai de les institucions catalanes, perquè entenem que des de la proximitat, des del coneixement del territori i, en fi, des de tenir totes les eines possibles, és la millor manera que es poden gestionar totes les situacions i, per tant, també aquesta situació de màxima emergència sanitària, social i econòmica. Per tant, celebrem que això hagi passat. I els emplacem, també aprofitem per emplaçar-li com a membre del govern a gestionar aquesta fase de la represa i de la reactivació, aquesta construcció de la nova realitat des de la confiança i la corresponsabilitat amb la ciutadania. A diferència del que fins ara ha fet l'estat espanyol, que ho ha fet des de la por i des de la imposició. Així és com ha gestionat durant aquests últims mesos la situació provocada per la Covid-19. Per tant, els fem aquest emplaçament. Voldria començar per això, ara que segons la terminologia de l'estat espanyol diu que estem entrant a la nova normalitat. Un concepte que no ens agrada gens perquè el que vol fer passar-nos per normal són situacions que no ho són gens de normals. A quina normalitat hem de tornar? La que permet desigualtats, sigui de gènere o sigui de classe, a la que s'hi permeten actituds racistes, a la normalitat d'una monarquia corrupta, com fa molts i molts anys que existeix a l'estat espanyol, a la normalitat repressiva, i aquí vaig, o pitjor encara, a una nova etapa on en nom de la seguretat i de la por a la mort s'obre la porta a una restricció de drets civils i polítics i un cop s'obre la porta, després ja no sabem què s'hi pot acabar colant. Per tant, per això li fem aquesta interpel·lació, consellera, per parlar-li precisament d'aquesta situació de vulneració de drets i de llibertats que existeix ja, malauradament, des de fa temps, que no és nova, que segueix més vigent que mai, malgrat aquesta situació, i uns drets i unes llibertats que també hem vist com han estat restringits, com han estat en retrocés, també durant aquesta situació de la pandèmia. I per això li fem aquesta interpel·lació. Començo per on estàvem, allò que abans de la situació d'aquesta emergència, d'aquesta pandèmia, ja existia un marc de fons repressiu a l'estat espanyol. Existeix, i això ho sabem ben cert, una causa general contra l'independentisme on els poders de l'estat o del deep state, en fi, tot plegat, es coordinen o s'alineen per tal d'eliminar un projecte polític totalment legítim i totalment democràtic i legal com és l'independentisme. I no només això, no només és un projecte l'independentisme legal, democràtic i totalment legítim, sinó que a més considerem que és l'únic projecte polític que pot garantir el progrés social, que pot garantir la justícia social, que pot garantir la radicalitat democràtica i la superació de totes les cotilles d'aquest estat massa subjectes al règim del 78. Per això defensem el que defensem, un estat, la independència i poder garantir aquest progrés i aquesta justícia social per a tothom. Fa temps que denunciem aquesta situació de repressió, aquesta situació de causa general contra l'independentisme, allò que no poden guanyar a les urnes, ho intenten guanyar als tribunals a través de les clavegueres de l'Estat o a través de la persecució política. Però ara, a més, hem vist com aquests últims mesos, i sobretot aquests últims mesos marcats per la situació d'emergència mundial o de context de pandèmia, hem vist com ni en aquests moments de complexitat, com deia, d'emergència mundial o de pandèmia global, hem vist com en aquests moments la justícia espanyola tampoc ha seguit les recomanacions que li han fet des dels organismes internacionals referents en drets humans. Ni en aquests moments de màxima complexitat l'estat espanyol s'ha pogut avenir a poder intentar complir amb aquestes recomanacions de preservació dels drets. De fet, vostè va estar justament treballant durant el confinament per protegir les persones dels centres penitenciaris, defensant que calia que hi hagués menys gent als centres per reduir el risc de contagi, com feien moltes recomanacions. De fet, aquesta feina la feien també emparant-se i complint les recomanacions de l'alta comissionada de l'Organització de les Nacions Unides de Drets Humans, la senyora Michelle Bachelet, la qual a més va fer referència expressa a l'alliberament dels presos polítics, una altra vegada, perquè no és un fet nou. I a més va instar els governs a examinar com podien alliberar els presos més perillosos per a protegir precisament les persones. I malgrat tot, malgrat els
els esforços de la Conselleria, del Govern, de posar les vides al centre i protegir també els centres penitenciaris del país, que ens hem trobat? Doncs, malauradament, el que abans ja avançàvem, un estat espanyol venjatiu que ni en el moment de pandèmia i emergència va ser capaç de deslliurar-se de la seva actitud repressiva. És més, hem de recordar les amenaces que va fer el Tribunal Suprem a través d'un missatge de WhatsApp a la premsa, a unes amenaces als funcionaris d'aquestes juntes de tractaments de les presons catalanes, anunciant bàsicament una caça de bruixes, dient que els denunciarien o els acusarien de prevaricació si prenien decisions que poguessin anar en línia bàsicament del que demanaven aquests organismes internacionals. Per tant, ens preguntem on s'ha vist això, en quin país que es vulgui considerar democràtic es poden defensar aquestes actuacions que són totalment discrecionals i totalment de venjança. Deia que hi havia diverses organitzacions internacionals que s'havien pronunciat. Mentre enviaven aquesta amenaça via WhatsApp del Tribunal Suprem, trobàvem altres organitzacions vinculades a drets humans, també com Amnistia Internacional, com tornava a demanar la llibertat del Jordi Cuixart, del Jordi Sànchez, per considerar precisament que el delicte o la definició del delicte de sedició i la interpretació que se n'ha fet a la causa del judici farsa de la sentència vinculada a l'1 d'octubre són contràries justament al principi de legalitat i obren la porta a una criminalització i a la restricció dels drets de llibertat d'expressió i de reunió pacífica. Amb unes peticions, aquesta, la d'Amnistia Internacional, com la de l'Organització Mundial contra la Tortura, o en el seu moment, ja fa un any, les resolucions de Nacions Unides del Working Group de Detencions Arbitràries, que Espanya, l'estat espanyol, ha desatès contínuament. És més, aquesta mateixa setmana hem vist com el Tribunal Constitucional feia cas omís d'aquest recurs d'empara dels presos i les preses al Tribunal Constitucional, com l'idea, i que hem vist, per tant, que no ens ha defraudat, malauradament, novament. Aquest alt tribunal, en lloc d'emparar els drets, ha emparat novament la causa general contra l'independentisme, ha emparat la repressió contra un moviment polític en lloc de poder-se situar al costat de la justícia. Una nova oportunitat, malauradament, perduda. Però no teníem cap dubte que aquesta injustícia, que aquestes vulneracions sistemàtiques dels drets finalment hauran de ser reparades. Veiem també com aquestes últimes setmanes el mateix conseller, en aquest cas de Justícia, el senyor Carles Mundó, presentava una reclamació davant del Ministeri de Justícia pels 33 dies que va passar en presó preventiva al centre, en aquest cas penitenciari d'Estremera, reclamant una indemnització justament i que l'Estat pugui reconèixer l'error per tenir-lo en presó preventiva de forma injustificada, perquè finalment va ser acusat, justament, segons el nostre parer, però va ser fins i tot acusat d'un delicte que no té aparellada una pena de privació de llibertat. Se suma aquesta nova demanda, aquesta nova injustícia, que li deia que no en tenim cap dubte que al final s'acabarà fent justícia, sigui a l'àmbit internacional, però se sumen a la resta de demandes dels recursos presentats pels presos i les preses polítiques, on al llarg de tot aquest procés que han viscut s'ha vulnerat el principi de legalitat penal, s'ha vulnerat el dret a judici just, s'ha vulnerat el dret a reunió, s'ha vulnerat la llibertat ideològica o s'ha vulnerat el dret també a la llibertat d'expressió. I podríem seguir amb més exemples. De fet, la repressió, aquesta repressió que denunciàvem, que ni tan sols en el context de pandèmia ha cessat, ni per humanitat ha cessat, veiem que és més vigent que mai també en l'aspecte econòmic, en la repressió econòmica, com amb les fiances desorbitades que s'estan demanant també ara està en termini als companys Josep Maria Jové i Lluís Salvador, per cert, companys també diputats d'aquesta cambra, on se'ls demana exclusivament per ells 1,7 milions d'euros, una demanda encara més gran per haver complert un mandat democràtic, per haver posat les urnes i, per tant, des d'aquí vagi també tota la solidaritat. Consellera, són molts els exemples d'aquesta justícia injusta i totalment esbiaixada en funció de qui és el subjecte. Perquè on està la justícia, que tant pregonen alguns i tant l'anomenen, quan els delictes els comet, per exemple, el rei? On està l'exigència que s'ha d'investigar fins al final quan qui s'ha d'investigar és la monarquia, perquè llavors voten en contra al Congrés dels Diputats de les comissions d'investigació del rei.
però quan els suposats delictes és algú altre o quan hi ha una persecució política contra un moviment com l'independentisme totalment legítim, llavors tothom s'hi suma. O també on estan totes les persones quan es fan públics, amb això acabo, president, informes de la CIA que revelen vinculació amb l'expresident espanyol Felipe González i els GAL, callen i neguen, no donen credibilitat a uns informes de la CIA que en altres moments els donaven tota la credibilitat del món. Ho deixo aquí, consellera, després fent-li més propostes i sobretot preguntant-li també sobre aquest grup d'experts, aquest comitè d'experts de la seva conselleria, però en tot cas incidiré en el segon torn de rèplica. Moltes gràcies.